Avui aprovem una norma i a partir de demà el repte serà demostrar entre totes i tots que som capaços de convertir-la en una realitat que millore la vida de les persones, situant al centre la protecció de les dones, la defensa dels seus drets i la responsabilització de qui genera i alimenta aquesta realitat. Donarem suport a aquesta ordenança perquè representa un pas important en la lluita contra l'explotació sexual, la tracta i el proxenetisme, però també volem fer una reflexió. Cap ordenança per si sola serà capaç d'erradicar un fenomen tan complex, sinó del compromís col·lectiu perquè vagi acompanyada de recursos, coordinació institucional, sensibilització i oportunitats reals perquè cap dona es vegi abocada a aquesta situació. Convidem a tots els grups polítics a no convertir aquest debat en un espai de confrontació ideològica, sinó en un punt de trobada. Si compartim l'objectiu d'erradicar l'explotació sexual i protegir a les persones, també hem de compartir la responsabilitat de fer que aquesta ordenança siga una eina útil, efectiva i viva, que es desenvolupe amb la implicació de totes les administracions i de la societat.